conèixer una mica també el nostre entorn, a qui ens pot ajudar. Des de la pròpia Felip, que aquí està avui justament organitzant aquest curs, o el Centre de Balears Europa, tenim la Cati, que també és una institució aquí a casa vostra, molt propera, que justament col·labora també amb aquest curs, doncs que us pot facilitar, no es farà la feina, perquè a vegades ja tenim el Centre de Balears Europa, i la Felip, bueno, ja està, portem allà, jo vull un projecte així, quan el vinc a recollir? No. No us ho faran, però sí que no esteu sols, sí que us podran tutelar, ajudar, com a mínim us poden fer arribar informació de primera mà, i allò de que, ostres, això d'Europa, clar, Brussel·les queda molt lluny, això ja, d'alguna manera, ja no ho podem justificar, perquè la primera porta a Europa la tenim a la Felip, la primera porta a Europa la tenim al Centre de Balears Europa. Per tant, també és una manera de donar-vos a conèixer, i a vegades jornades com aquestes que ens acabem trobant tots, doncs és la manera també de fer xarxa, i la primera xarxa europea a vegades és la xarxa que esteu aquí, els que esteu aquí, perquè en un moment donat algú de vosaltres dirà jo volia fer un projecte d'un Erasmus+, però l'Ajuntament s'ha d'implicar, l'Erasmus+, l'hem de fer, l'hem de potenciar, quan parlem de mobilitat juvenil, l'Ajuntament pot fer coses, no pot fer coses, hi ha algun recurs que podríem nosaltres fer directament de l'Ajuntament, o procurar que alguna institució propera o que les nostres escoles hi participin o que els nostres joves com a mínim sàpiguen què podríem fer nosaltres. I pot ser que algú d'aquí digui home, jo en el meu municipi ja estic fent això. Ah, sí? O sigui, la primera bona pràctica, el primer intercanvi d'experiència és la xarxa europea local, és la d'Estaurdi. I això és molt important, perquè a vegades anem a buscar exemples a Europa, d'algunes pràctiques, etc., i poder el nostre veí està fent una pràctica que poder no és conscient, que és una bona pràctica no només balear, sinó europea. I per tant és important a vegades aquest contacte i aquesta petita xarxa que penso que avui amb aquest curs i amb altres accions que heu fet doncs s'està fent, especialment en aquest nou període d'aquests, molts de vosaltres sou regidors i regidores, la majoria, no? M'han dit, també hi ha tècnics, no? Dels que sou càrrecs electes, qui sou aquí la majoria? La majoria, no? I sou d'aquesta legislatura la primera o ja en porteu diversos mandats? Primera. Bueno, hi ha uns quants que sou primera, per tant vol dir que també, si no heu tingut per què conèixer això abans, doncs és la primera vegada que coneixereu una sèrie de coses que us poden interessar des de l'àmbit local. Alguns altres que ja no porteu la primera, doncs poder hi ha alguna cosa que us sonen i poder no heu participat fins ara perquè m'he donat, doncs no heu trobat el moment o a vegades la voluntat política o a vegades dir, bueno, si em foto amb aquest berenjenal al final m'ho haig de menjar jo i al final es veu un projecte europeu com un marrón i llavors la gent no vol marrons, ja té prou feina cada dia. Per tant, no hem de veure tampoc el participar en Europa, el ser actius en Europa i també el per què no participar en un projecte europeu o en una xarxa europea com un marrón, que també és una mica el que acaba passant. Veig alguna risa aquí com dient tens raó, a vegades al final acabem veient això com un marrón. No l'hem de veure com un marrón, la Cati ens hi dediquem i subsistim i estem molt contents d'aquests marrons europeus que també ens agraden, però també existeixen marrons a tots nivells, vull dir que depèn com tu t'ho miris, no? És allò d'una cosa la pots veure en positiu o en negatiu. Jo sempre penso que malgrat alguna vegada algú ha tingut, i a vegades m'ha dit, he tingut una mala experiència, però vas aprendre, dius, sí, vaig aprendre que la propera vegada no ho faré així. Bueno, tots aprenem, dels errors també s'aprèn, a vegades ens fa por participar en un projecte europeu perquè si ens equivoquem i per tant acabes no fent-ho, no? Jo penso que participar en un projecte europeu és important perquè també és un aprenentatge institucional del municipi, del tècnic i també del polític, no? I per tant jo penso que també les experiències europees són fonamentals, especialment en un moment donat on quan parlem d'àmbit Europa, àmbit municipis, cada vegada veiem més el binomi Europa i municipis que ens necessitem. Europa necessita molt el municipi perquè és l'administració propera al ciutadà i al territori, la més propera, és la que té territori i ciutadania molt concreta. I per altra banda, perquè les prioritats o polítiques de la Unió Europea tenen èxit o no tenen èxit si realment tenen un benefici directe al ciutadà. I per tant, el millor aliat avui en dia de la Unió Europea és el municipi des d'aquest punt de vista. També és veritat que no ens oblidem que la Unió Europea, estem parlant dels estats, és un club d'estats avui en dia, però això no vol dir que els municipis no tinguem un paper. Faig aquesta introducció perquè veieu una mica també la meva filosofia d'aquestes jornades, que és la d'intentar veure en el context de la Unió Europea quin paper podem jugar i a partir d'aquí veure pràcticament, una qüestió més pràctica, que poder demà tindrem l'oportunitat ja de passar més a la pràctica, si ens decidim fer-ho, quines
eines tenim, quan parlem d'un projecte europeu que estem parlant, què hauríem de tenir en compte abans de fer-lo, perquè a vegades, com tota la vida, vas a fer un projecte i també ens passa amb temes personals i te'n dones compte que poder has començat abans del projecte de poder fer la prèvia, no? Per tant, jo penso que és molt important a la jornada d'avui que també ens faci reflexionar, fer la prèvia, per quan realment ens decidim a fer un projecte europeu o participar en una xarxa europea, doncs ho puguem fer amb una mica ja de condicions, sapiguem una mica el que ens espera. Sempre això d'Europa, com qualsevol cosa, sempre està en constant moviment i evolució i per tant les coses van canviant, però com a mínim sapiguem en què ens enfrontem. He plantejat la jornades també perquè podeu preguntar, vosaltres, intervenir, inclús, escolta'm, si alguna cosa no s'entén o si passo molt ràpidament una cosa i us interessa que estiguem més estona, el que faci falta, perquè venim a aprendre aquí, a passar-nos-ho bé també, perquè penso que també és important, però sobretot vull dir que no ens anem, hauria pogut preguntar això, hauria pogut dir allò i no ho he fet. Vull dir, jo crec que aprofitem aquests 2 matins dels que estem aquí per poder aprofitar i, com deia jo, nosaltres, aquesta primera xarxa que som els que estem aquí. Dedicaré un temps a la primera hora una mica abans del cafè, no? Perquè suposo que tenim temps per fer un cafè després, no? Sí, a fer el cafè una mica per explicar-nos quan parlem d'Unió Europea què estem parlant, perquè a vegades em passa que la Unió Europea, i la gent sí, bueno, més o menys, no? Però a vegades no sabem, a vegades si jo pregunto quants estats hi ha dins la Unió Europea, tots els que esteu aquí ho sabeu, més o menys? Cati, tu sí que ho saps, però més o menys sabeu? Va, més o menys, digues. Però digues, tu què diries? 27? 27, ens quedem amb 27? 27. Un més. 28. 28 perquè... 28, molt bé, vaig aquí. 28, per què? Perquè en un moment donat, el 2013, no ho heu de saber això, però és important a vegades també saber que són 28 perquè va entrar el 2013 a Croàcia, no? Un fet que el ressalto perquè inclús en aquesta crisi dels últims 7-8 anys va haver-hi un estat que va considerar interessant entrar en aquesta Unió Europea en crisi perquè poder fora la crisi es veia diferent i a Europa, malgrat la crisi, tenim un paraigües que de tant en tant, si plou, ens podem aixoplugar i tal. I per tant, la Croàcia va entrar en el 2013, per tant són 28. Ho dic perquè també, no és per fer un examen, però m'ha agradat molt que pugueu dir-ho tranquil·lament el que penseu, i si sou 27 no passa res, si són 28 us explico per què, perquè a vegades també quan parlem d'Europa, moltes vegades ens ve en ment Europa, sí, clar, si anem a fer un projecte, una xarxa, o sigui, fem Alemanya, França, Portugal, Itàlia, d'això ens sentim més còmodes quan fem un projecte europeu, que si anem a buscar un soci a Lituània, Estònia, Hongria, que ui, ens sembla com molt complicat, i a vegades no és així, perquè a vegades ens pot donar un valor afegit al incorporar, quan fem un projecte d'aquests, un municipi també d'altres àrees del que és la Unió Europea, no? A vegades inclús un valor afegit que ens pot donar el que ens acabin aprovant el projecte perquè, clar, no és un projecte de França, Portugal, Espanya, sinó que és un projecte Espanya, Suècia, Lituània, França. Llavors això també és un valor afegit. I per tant també sapiguem que també tots aquests països juguen. A vegades també quan parlem de mobilitat juvenil o quan parlem d'aquestes coses també la gent la tendència té a anar als estats que coneixem més històricament, culturalment, però també és un valor afegit, ja que tens que fer una cosa d'aquestes, igual te'n vas a un país que després quan tornes aquí, igual molta gent ha anat a Alemanya i quan torna aquí ja és un valor afegit, però clar, si tu en tornes d'un país, per exemple, Lituània, Letònia, Estònia, a mi m'estàs donant un valor afegit perquè poder, a mi m'interessa una persona que hagi viscut allà, que hagi tingut una experiència allà, etc. Això és el mateix, ho hem donat, podem tindre també com a municipis aquest recurs. Bé, explicaré una mica de tot això ràpidament i veurem, quan parlem de la Unió Europea, què és com a... Surt aquí? Sí, no? Podríem sortir el PowerPoint, perquè si no, no ho seguireu, si pot ser. Ara, perfecte, ja està, ok. Llavors, parlem de la Unió Europea com a organització internacional, els orígens, això ho poso aquí també, aquest PowerPoint, després el tindreu, per tant, apunteu allò que creieu interessant, però no cal perquè després us el faré arribar, i per tant també hi ha parts que les deixaré aquí, però que aniré molt ràpid, i dius, no, va molt ràpid, bueno, perquè com que després ho tindreu, però és només perquè veieu una mica
la història, la filosofia d'aquests primers moments i fèiem aquesta primera hora posant-nos una mica al dia quan parlem d'Unió Europea, igualar coneixements entre tots nosaltres, perquè hi ha gent que ho sap molt bé, gent poder que no, però tampoc ara s'atrevirà a dir, bueno, doncs ara, opa, pensa que això és una cosa menor, però és important saber quan parlem d'Unió Europea de què estem parlant. La Unió Europea, la que coneixem avui, perquè la Unió Europea la coneixem des de fa un temps, com a tal, com a Unió Europea, perquè abans no era la Unió Europea que coneixem avui, entre altres coses perquè tampoc eren 28 i han passat moltes coses. La Unió Europea, bàsicament, s'ha anat fent i s'han anat construint a través de dos fets molt concrets, que són els tractats i les ampliacions. Són els que acaben fent que allò, pam, un pas endavant, fins ara, no? Fins ara igual fem un pas enrere, espero que no, però és el que hem fet fins ara, no? Hem anat fent passos endavant a través dels tractats i les ampliacions. És molt obvi. Els tractats, jo si arribo a un acord amb tu, Neus, fem un contracte entre persones, els estats firmen tractats i tal, que és una mica els compromisos i els acords que fins ara han fet els estats per anar construint aquesta Unió Europea, i no ens enganyem, per anar cedint competències a el que seria la Unió Europea que avui coneixem. I l'altra qüestió són les ampliacions, vull dir, si jo arribo a un acord amb tu, doncs és un tractat, un contracte, molt bé i tal, i ens repartim una sèrie de coses d'una manera concreta, la setmana, l'agenda i tal. Clar, si el Pedro diu, bueno, ara jo vull entrar, esclar, suposa que pel sol fet que ell entra hem de refer i hem de tornar a reubicar que teníem. Hi ha uns que direm, mira, això és així, si t'agrada entres, és el que hi ha, i si no, doncs, esclar, nosaltres ens haurem de reubicar perquè tenim un tercer que ha entrat a formar part del club. Per tant, quan parlem d'ampliacions també, això suposa que es canvien les regles de joc. A vegades cap a bé i a vegades sumant. I a vegades, què és el que ha passat els últims temps, amb això que diem l'Europa de dues velocitats, inclús la que podríem dir hasta tres a vegades, no? Però bueno, deixem un dos. Què vol dir? Que hi ha acords que no tots els 28, perquè ja quan som 3 és fàcil, quan en som 28 ja no tothom vol a vegades avançar tant, i ja hem vist com, per exemple, si jo parlo dels 28 i parlo de la moneda, per exemple, a l'euro, tots tenim euro, dels 28? Per exemple, aquí no té euro. Anglaterra. Anglaterra, molt bé, Suècia, Polònia. Suïssa. Quan Suïssa no hi és a la Unió Europea de moment. No, és a la Unió, és veritat. Hi ha molts diners europeus allà, però no està a la Unió. Dit això, per exemple, i l'altra cosa és, per exemple, l'espai Schengen. Quan parlem d'espai Schengen, a vegades la gent diu, espai Schengen, què vol dir? Bueno, doncs a vegades jo els explico molt fàcilment. Quan tu vas a un aeroport i de tot cop, mira, no tinc que presentar el passaport, i per aquí puc passar tranquil·lament. Hi ha uns altres que posa allà la bandera europea a països que són de fora de la Unió Europea o de fora de l'espai Schengen. I han de fer cua amb el passaport, ensenyar-lo, perquè ara això ens fa gràcia. Però els que tenim certa edat, si no tenies el sellito en el passaporte no entraves o sorties. Ara, clar, vas als llocs i bàsicament per anar a França, o ara tenim unes companyes que estan a Bèlgica, bàsicament el més important és trobar a la xarxa, a internet, un bitllet barat. És el que ens preocupa, perquè euros ja no hi pensem, el DNI ja no hi pensem, i fer la maleta i puntó. Ja no estem pensant, la moneda, haig d'anar al banc abans, que si no tinc el passaport, tot això ja ni pensem. Imaginem ara tot això de l'espai Schengen, que també està, abans ho parlàvem amb la Cati Guivora, una mica, amb tot això els refugiats, està una mica tornant a parlar. A vegades no som conscients que si tiressin enrere, doncs, esclar, ostres, vol dir això, Vol dir que una cosa tan habitual com podem fer, trobar un Ryanair per anar-nos a Brussel·les, doncs, tinc que tenir el passaport, canviar la moneda, etc. Per tant, això és el que hem fet. Tant és així que també una altra cosa que ens ha de quedar clar, que quan parlem d'Unió Europea és un projecte inacabat, vull dir, perquè igual dintre un any torna a venir. Quan som? 28? No, 27, perquè Gran Bretanya va fer un referèndum aquest juny i ha sortit. Esperem que no, Podria passar. Quan som a la moneda? Bueno, doncs ja Grècia ja l'hem fet fora de la moneda, tal, doncs ara ja no en som 19, per si, en aquests moments dels 28 som 19. Clar, podria canviar. Hem fet un altre tractat, perquè el de Lisboa no sé què ha passat i hi ha hagut un d'allò, i hem fet un nou tractat. L'últim tractat que tenim és el de Lisboa, que és una mica el que ens marca, per cert, després us explicaré, els tractats europeus estan per sobre de la llei espanyola, i quan dic llei vol dir des de la Constitució fins a l'últim ordenança que podem signar o aprovar amb un ple d'un ajuntament. De fet, vosaltres no sou conscients, però en els ajuntaments, quan fem els plens, i abans ho dèiem aquí amb la Neus, el 75%, no, Cati, més o menys 75% es considera que
acabem prenent decisions que prèviament, de manera indirecta o directa, s'han pres a Brussel·les. A vegades aprovem una ordenança sobre la contaminació lumínica. Ara està molt de moda, això. Tal. Llavors la gent diu, bueno, i ara ens hem tornat amb això obsessos, no, és que hi ha una, no sé, això és alguna d'Europa, això ve d'Europa i ho hem de fer. Hem d'adaptar l'ordenança perquè no sé què passa a Europa, que ens han dit, o una directiva, el que ja en sap una mica, diu, una directiva, que és la llei europea, diu que hem de fer això, etc. Però, per tant, a vegades estem modificant coses i adequant per aquest tema. O quan ara parlàvem amb el Pedro, això de govern obert, transparència, tot això també ens ve una mica de quan es va sacsejar amb la directiva de serveis i a partir d'aquí es parla que totes les administracions de la Unió Europea han de treballar d'una manera homogènia amb una part que seria comuna, per intentar també oferir als ciutadans una sèrie de serveis amb aquest municipi o administració oberta, l'e-govern, el govern electrònic, totes aquestes coses que en aquests moments ens sobten i que sembla molt modern i estem tots treballant amb això perquè és una demanda que hi ha avui en dia a la ciutadania, entre altres coses perquè la ciutadania també va per davant i la primera administració que l'exigeixen és el local, amb tot el que és les noves tecnologies, les xarxes socials, etc. Per tant, veiem com també ens està, el que passa a la Unió Europea ens afecta, encara que a vegades no en siguem conscients. Una pregunta. Sí, quan hi ha una directiva, quan Europa aprova una directiva, hi ha algun plaç d'aplicació d'aquesta directiva en els països, diguem, de la Unió? Sí, hi ha directives, la majoria de directives no és instantània, hi ha un període de transposició, que en diem, que es transposa als estats. A la pròpia directiva s'estableix, a vegades per la complexitat, si el període de transposició és de 3, 4 o 5 anys. També és veritat que quan els últims estats membres, en aquest cas, per exemple, Croàcia, va entrar, també estableixen que la transposició, perquè clar, ells acaben d'entrar, això també ho veus en els tractats d'adhesió, veus també com també estableixen moratòries per intentar poder transposar amb més tranquil·litat perquè tenen que fer poder una modificació prèvia en el seu sistema jurídic, que ha de ser compatible amb el que diríem l'acervo comunitari, que en diem, que és tot el que és tot el tema jurídic polític-administratiu de la Unió Europea. Però, clar, no totes les directives són d'automàtic compliment, no totes. Totes sempre tenen uns períodes de transposició. Ok? I si un país no l'aplica, hi ha un temps... Això, és una curiositat. Si un país no aplica una directiva, això es denuncia d'alguna manera a la Unió Europea? O la Unió Europea fa seguiment de l'aplicació de les directives en els diferents països? La Unió Europea, per la seva banda, fa un seguiment, però sí que és veritat que a vegades també hem llegit tots els mitjans de comunicació, que a vegades no agraden als governs de torn, la Unió Europea sanciona, de la mateixa manera que també hem vist que sanciona empreses, ara mateix l'última, em sembla que és IKEA, ara tenim un problema amb IKEA perquè ha intentat a través d'allò de posar el domicili fiscal no pagar uns impostos en alguns països de la Unió Europea, també sanciona empreses, també sanciona a vegades les administracions públiques, no només els estats, perquè els estats són els membres de la Unió Europea, però, per exemple, veurem que no tots els estats tenen la mateixa distribució competencial interna. Per tant, vol dir que aquí, en un moment donat, poden ser les comunitats autònomes les que reben canya, perquè, clar, aquí, per exemple, la competència de l'Estat s'ha cedit perquè està cedida a les comunitats autònomes i són les que ho apliquen. O a vegades és una competència compartida entre el Ministeri i la Conselleria de la comunitat autònoma que sigui, per exemple. Per tant, sí, clar, a vegades rebem, mira, a la Comunitat Balear li han donat, o a la Catalunya li han donat, o a Andalusia li han donat perquè no ha aplicat aquella directiva com es tenia que aplicar. I a vegades també és un ciutadà que ho hem donat, veiem a vegades com es guanyen sentències en el Tribunal de Justícia Europeu perquè pot ser que alguna d'aquesta aplicació vulneri els drets d'un ciutadà o ciutadana europea, consideri que després d'haver passat per tot el que seria el sistema judicial espanyol, no li han resolt el tema i llavors se'n va al Tribunal de Justícia Europeu perquè l'han vulnerat i hi ha sentències que veiem que després són retroactives aquí i obliguen a l'Estat a prendre decisions i a vegades sancions. També se sancionen els estats. I, per exemple, les directives que impliquen tocar la Constitució, o fer una reforma perquè si no s'han d'adaptar, no?
Bueno, No sé si aviam, la m'entens. Constitució espanyola s'ha canviat solament dos cops als últims temps, bàsicament per adaptar-se al Tractat de Lisboa, que és superior a la Constitució espanyola. No hi haurà cap directiva que, en tot cas, vagi en contra o pugui vulnerar no la Constitució espanyola, qualsevol Constitució dels 28 països. Bàsicament, el que sí pot passar és que un tractat que sí que és superior, en aquest cas, a la Constitució espanyola, per això deia la importància del Tractat de Lisboa, que a vegades no sabem, doncs ha obligat a fer uns retocs dues vegades, especialment en una època de crisi, concretament, de la Constitució espanyola. Sí, però una directiva, bàsicament, ja no pot anar no en contra, però ja no pot, d'alguna manera, provocar que s'hagin de canviar constitucions, sí lleis, sí lleis, això és una altra cosa. Una pregunta, si hi ha una llei... Seria una mica aquest... Perdona, si hi ha una llei que s'aprova aquí a Espanya i després hi ha un recurs i el Tribunal Constitucional diu que sí al recurs, això encara es pot portar a Europa? Si tu creus, jo ara no entraria en el tema aquest perquè si no és una mica ja molt concreta la pregunta que fas i aquí la deixo. Si tu creus, la instància europea és la darrera instància. Si tu creus que no se t'aplica bé la legalitat europea, pot ser a través d'una directiva o a vegades no només una directiva, una recomanació europea, etc. I creus que se't vulneren els teus drets, encara que hagis acabat la via judicial de l'estat espanyol o de la que sigui, tu tens aquest últim recurs que pots aplicar, sempre i quan estiguem parlant d'una competència que és europea, sempre estem que no s'ha aplicat bé aquí, perquè les competències europees, al final, no hi ha un funcionari de la Unió Europea a cada municipi aplicant la legislació europea. Això es delega als estats, es delega a les comunitats, es delega als municipis. Podria ser jo que, a vegades passa que un ciutadà se'n dona compte que perquè ha vingut a viure a un municipi vostre diu, ostres, jo estava al meu municipi d'Holanda i això anava així, ara aquí per què va diferent quan aquest és una directiva europea? I a vegades ens donem compte que sense voler, per desconeixement, poder no acabem aplicant correctament bé alguna normativa europea i ens donem compte quan hi ha un ciutadà que, ostres, què passa amb això, no? Per tant, i evidentment, si no li resolen a l'administració, en aquest cas, on està vivint, que pot ser al revés, també pots anar tu a Holanda, sempre pensem que som nosaltres els que incomplim més. No, també hi ha altres estats que incompleixen com nosaltres, a vegades per desconeixement. Per tant, també passa això, pots anar a la justícia europea. En tot cas, si hi ha un tema concret que t'interessi sobre aquesta qüestió, perquè veig que ja tens alguna cosa pensada, després, si vols, Neus, ho parlem després a l'hora del cafè o quan acabem a les dues. Va, fantàstic. I en parlem, vale? Moltes gràcies, Gràcies, a les etapes, jo aniré una mica ràpid, ho vaig dir, però m'enrotllo i tu també em vas dient que si no el cafè, he promès el cafè i ara la pregunta estan fent quan el prendrem, no? No, llavors, anirem ràpid perquè són 9 etapes, però perquè veiem una cosa que això no s'ha fet d'un dia per l'altre. I bàsicament aniré ràpid, us ho deixaré aquí, però també veiem una mica que quan parlem de la Unió Europea, i també ara aquestes preguntes que venien, és complexa, no és fàcil. També és veritat que 28 estats membres, de cultures diferents, d'històries diferents, malgrat hi ha un espai que el compartim, que és la història europea, no és fàcil a vegades posar-nos d'acord. De fet, ara aquí em sembla que ja no arribem als 28, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bueno, i amb els que esteu allà potser són 28, 20, 30, imaginem-nos si ara nosaltres tinguéssim que posar-nos d'acord. Bueno, esclar, imagina't, només que donés un minut i mig, no dels meus, que parlo més, un minut i mig a cada un de vosaltres, en una hora encara no hauríem, vull dir, acabat a saber cada un de nosaltres què pensa. Per tant, només amb això, imagineu-vos la complexitat que té la Unió Europea. Per tant, amb aquestes 9 etapes veiem com la Unió Europea neix bàsicament en una situació molt concreta. Abans ho parlàvem amb la Cati fora d'aquí, dèiem, ostres, la Unió Europea ara, els europeistes de tota la vida ens està decepcionant una mica perquè veiem, ja no és la primera vegada, perquè darrerament veiem que aquells valors europeus al principi pels quals un moment donat algú va pensar home, aquí quan estem en desacord a Europa fem una cosa que la fem bé, la fem tan bé que l'acabem fent mundial, que són guerres. És així. Mirem la història d'Europa, la veiem, i la guerra d'això, la guerra d'aquí, la guerra d'allà, ostres, tu, vull dir... De fet, els que estem dins de la Unió Europea, no en el continent europeu, mentre aquest projecte ha funcionat,
de moment ens hem barallat però no ens hem matat entre nosaltres, cosa que era habitual històricament. Per tant, veiem com hi ha una necessitat. Segona Guerra Mundial, acaba com acaba, i bueno, què fem? Els europeus què fem? I llavors algú va pensar, diu, hauríem d'intentar buscar un sistema que ens permeti, no barallar-nos a la propera, per tant, busquem maneres de trobar objectius comuns, sempre comencem amb el tema econòmic, perquè quan et toquen la butxaca és més fàcil o barallar-te o posar-te d'acord, i per tant, a partir d'aquí vam començar a treballar amb aquest camí. Bueno, va haver-hi una sèrie de gent, jo la deixo aquí, però un d'ells, el senyor Schuman, molt important, perquè va ser un que va, en un moment donat, fer el plantejament, el primer plantejament polític, després de la Segona Guerra Mundial, de dir, sentem-se i posem-se. I bueno, gent de seny en aquella època li van fer cas i a partir d'aquí vam començar a parlar i vam fer. De fet, va fer un discurs escrit pel Jean Monnet el 9 de maig de l'any 50 i per això hi ha un dia que diem el Dia d'Europa, sabeu que hi ha un dia que es diu el Dia d'Europa, que és el 9 de maig, ho dic perquè a vegades els municipis celebreu moltes coses, també podeu celebrar el Dia d'Europa el 9 de maig, amb tot un seguit d'activitats, al Centre Balears d'Europa moltes vegades cada any celebra el Dia d'Europa i a més, vull dir, també us pot facilitar activitats per fer des de lúdiques, conferències, etc per poder també celebrar aquest dia. Per tant, el 9 de maig és el Dia d'Europa per això, i veiem que els primers 6 estats membres que hi ha, són 28, la gràcia és que en aquests estats membres teníem Alemanya, Itàlia i França, que s'acabaven de matar entre ells feia 4 dies, per tant és important que els primers fossin aquests, i allò que dèiem en aquella època el Benelux, que la gent jove no sap de què li parlem, però els que tenen certa edat Benelux, que és Bèlgica, Nederland, Holanda i Luxemburg, que ja entre ells, al ser molt petitets i junts, ja havien fet alguns acords de... Doncs mira, el de Luxemburg anava a treballar a la frontera, diu, bueno, és que tinc que treballar aquí, hi havia com certa mobilitat de capitals, de personal, de treballadors, entre ells. I aquests van dir, no, nosaltres ja ho fem en petitet, ja ens interessa formar un projecte exacte, més gran. I a partir d'aquí vam començar amb aquest tema amb diversos tractats. El primer va ser el de la CECA, que era el del carbó i l'acer. I algú em dirà, per què van començar el primer acord amb el carbó i l'acer? Doncs perquè el carbó i l'acer eren els motius de riquesa d'aquella època i els motius pels quals es van barallar originàriament, que va ser una mica l'excusa, i va haver-hi la Segona Guerra Mundial. Per tant, posem-se d'acord amb allò que ens hem barallat. A vegades quan dius als nens, feu la pau, feu les paus amb allò que us barallat, perquè clar, si seguiu barallats amb allò i feu les paus per una altra cosa no serveix. Per tant, fem les paus amb el carbó i l'acer i per tant aquí vam començar. Això va anar suficientment bé i es van fer 2 tractats més a la Comunitat Econòmica Europea, que aquesta ens sona, la CEE. De fet, nosaltres entrem... Quants anys fa que estem a la Unió Europea, nosaltres? El 86. 86, molt bé. 30 anys. A vegades, quan parlem de la Unió Europea, jo vaig a dir, bueno, parlem de la Unió Europea, parlem d'una cosa nostra. Fa 30 anys que hi som. Vull dir, ara ja no ens val allò de dir això per mi no ens sona massa. Això ho podíem dir uns quants anys, ara ja en portem 30. Per tant, a l'any 86 nosaltres vam entrar a la CEE, perquè encara no havia jurídicament el concepte de Unió Europea. I després es va fer l'Euratom, que l'Euratom era el tractat que no se'n parla massa, perquè ha funcionat. A vegades quan les coses no se'n parla és que funcionen. Que és el tema de l'energia atòmica. Com va acabar la Segona Guerra Mundial, vam dir, home, ara aquí tothom farà experiments i aviam si algú se li en va de la mà i tenim un pollo, no? Veient el que va passar a Hiroshima i Nagasaki. I per tant el que vam fer va ser crear un tractat que posàvem en comú els coneixements i tot el que suposava l'energia atòmica. I de fet, si ho veieu, vull dir que és un tema que sempre s'ha pactat i s'ha pactat bé entre els països de la Unió Europea, no? I ha funcionat molt bé. Després van haver-hi 2 comunitats més, ens animem, això funciona. Vinga, va, la comunitat de defensa, va, fem com una OTAN a l'europea. No va funcionar perquè, clar, jo crec que les ferides encara eren massa recents, posar d'acord un general francès o un general alemany que encara hi havia records, no va funcionar. I l'altra va ser la Comunitat Política Europea, que aquesta ja, interessos ja, cadascú ja els seus interessos, tampoc va funcionar i es van quedar aparcades, i s'han quedat aparcades històricament, vull dir, es van proposar i aquí han quedat. Pues més que res perquè ho sapigueu. Veurem també, el tractat de la CECA, el deixo aquí, veiem el nucli aquest d'aquests primers països, per tant, molt centre d'Europa, i entrem també a el que seria la segona fase. La segona fase
entrem en realitzacions concretes, és a dir, això funciona, comencem a avançar i comencem a avançar en temes concrets perquè serà més fàcil posar-nos d'acord que si fem coses genèriques, més filosofia i serà més difícil. Per tant, anem avançant i comencem a introduir coses com la lliure circulació de mercaderies, serveis i treballadors, aquí encara no capitals, que són les quatre llibertats. Per tant, aquestes tres comencem a treballar amb aquests primers països. Veiem també com comencem amb aquests països a eliminar les drets de duanes i indústries que es van eliminant, perquè clar, evidentment, si estem junts no tenia sentit, jo fabrico aquesta cadira aquí, la passo allà, i clar, només per passar-la a la frontera haig de pagar. Per tant, ja no soc competitiu aquí, com per exemple quan als Estats Units, doncs esclar, imagina't, vull dir, tu fabriques a Hawaii i vens a qualsevol lloc. En tot cas, el cost que has de posar és el del transport, però no pagues cap arancel aduaner. Aquí es paguen arancels aduaners, per tant, home, tenim un potencial consumidors de no sé quants milions i en canvi, clar, després jo no puc vendre les meves cadires perquè amb els arancels que em cobren no soc competitiu. Per exemple, tot això es va començar a eliminar ja en aquella època. I també comencem amb les polítiques agràries i comercials complementàries al mercat comú. Durant molts anys, Europa econòmicament s'ha mogut amb el que dèiem la PAC. Algú sap el que és la PAC? La política agrària comú. Que ara no en parlem tant perquè ja amb els últims pressupostos ja no té l'importància que tenia. De fet, molts pressupostos durant molts anys la PAC era més del 50% del pressupost comunitari. Allò que fèiem la broma, que financem més una vaca que un jove estudiant. Pagàvem més diners per la vaca que per un jove que pugui estudiar, tal i igual, ens costa més car la vaca que el jove estudiant. Fèiem una mica la broma per dir, bueno, aviam, això ho hem de començar a regularitzar. I s'ha anat fent, a costat, s'ha anat fent. Aquests són els tractats, aquí els deixo també. Després vam començar a dir, això funciona, i ja, quan una cosa funciona, tothom pregunta, hosti, Neus, això va bé, I, hosti, què feu? Jo voldria que m'invitéssiu a aquest grup, perquè a mi m'interessa, Llavors ja comencen a haver-hi una sèrie de països que estan interessats, possiblement egoistament, però és així, van estar interessats i van entrar, que van ser a l'Europa dels 9, el Regne Unit, Irlanda i Dinamarca. De fet, d'aquests tres n'hi ha hagut dos que sempre han estat molt euroscèptics. Dinamarca no se'n parla massa perquè és un país petit però també és euroscèptic. Ara, quan ha hagut això dels refugiats o de Schengen, van ser els primers que van dir ens hem quedat una mica amb la copla d'Hongria i tal, però Dinamarca també va dir I en canvi sempre ens hem quedat que els anglesos van una mica allò que en diem a la seva bola. Això es gravarà, que després no hi hagi en anglès que em digui. Però han anat una mica a la seva bola. Amb això m'interessa, amb això no, amb el Schengen sí, amb la moneda no, amb Schengen no, amb el tema laboral tampoc, etc. De fet, ara amb tot això també ha aprofitat, ara les negociacions que estan una mica fent el Cameron amb el que són les institucions de la Unió Europea perquè no marxin, en tot cas, perquè faran un referèndum en el juny, van una mica fer una altra vegada un pacte a la carta. Abans parlàvem del famós xec britànic, ara una mica l'Europa a la carta, i això també ha disparat les alertes a dir, al final la Unió Europea què és això? Vull dir, farem una Europa a 28, però una Europa vol dir de cada un la seva Europa, o què fem, Clar, també és veritat que els britànics, si marxen, és un cop fort per lo que és la Unió Europea en aquests moments, i també suposo que ells també hi ha moments que també pensen que marxar també pot ser un error, però està aquí, la cosa està aquí, que sapiguem, però clar, són dels antics, no són dels 6 primers del nucli dur, però són del segon nucli dur quan vam passar a 9. Després vam veure també que en aquella època hi havia els vetos. Els vetos vol dir que, és a dir, per exemple, que ara el Pedro, jo i la Neus estem aquí dient, mira, la Cati vol entrar. I el Pedro diu, jo la veto perquè ens vam per allà quan anàvem a l'escola i no, ni hablar. Jo és que si entra ella marxo jo. Doncs res, que no entri. Hi havia els vetos, aquells vetos, Llavors, això va suposar que, per exemple, s'endarrerís molt aquesta primera ampliació de 6 a 9 i després de 9 a 11 i a 12, Veurem també com hi ha alguns tractats, com el de Brussel·les, que es va signar, poc conegut, que es van anar signant tractats. Veurem que també es produeix aquesta ampliació al 73, per tant, resulta que molts anys negociant, cosa que després ha anat la cosa diferent. Comencem a introduir altres polítiques europees com són la regional, la social i la mediambiental. La mediambiental, evidentment, per idea dels danesos, perquè els nòrdics sempre han estat amb això quan
avançat a la Unió Europea en tema mediambiental sempre ha estat o perquè han entrat països nòrdics o perquè la presidència rotatòria ha sigut en països nòrdics i ho han introduït. Creem el que és el sistema monetari europeu, perquè comencem a veure, hem de controlar això de les fluctuacions de les monedes en aquell moment, tal i qual, i creem una cosa que en diem l'ECU, compte europeu comú, que va ser una mica l'embrió de l'euro després, una mica en aquell moment. Veurem també l'ampliació i un fet que es repetirà 2 vegades a la història. Només hi ha un país del continent europeu, que 2 vegades havent-se aprovat les negociacions per formar part de la Unió Europea, en referèndum la seva ciutadania ha dit no volem entrar a la Unió Europea, que ha sigut Noruega. Ho dic perquè casualment no se'n parla massa, com que queda allà una mica, a vegades la gent es confon, Noruega està dintre, però no és veritat, no està dintre, i en 2 ocasions. Sí que és veritat que té uns tractats preferencials, això que no estiguis dintre no vol dir que t'exclouen, vull dir que no estàs a dintre, però amb algunes qüestions preferencials tenim tractats. De fet, Espanya, fins que va entrar, tenia també una sèrie de tractats preferencials amb algunes qüestions, no? Veurem també com hi ha aquests tractats i veurem com passarem ja també una nova etapa, als anys 80, que passem d'un euroescepticisme a les noves ampliacions, que donen, l'euroescepticisme de, els britànics han entrat, no sé què, això s'atura una mica, però m'he donat, genera amb un personatge que en diem Jacques Delors, que és allò que a vegades diem, els europeistes, ara necessitaríem un Jacques Delors. Potser és veritat que en aquella època se'l van creure els altres i ara igual hi haurien Jacques Delors i no se'l creurien i dirien, nosotros a la nuestro i tal. No ho sé, però sí que és veritat que sempre faig la pregunta jo a vegades quan vaig als instituts i els dic a la gent, qui mana als Estats Units? Tothom em diu el Barack Obama. Qui mana a Europa? Llavors hi ha com uns minuts de silenci, uns segons de silenci i tal, i algú a vegades s'atreveix així mig en broma, mig en sèrio, la Merkel, no? Però ningú en parla del Juncker. I a la gent li dic, qui és el Juncker? Poder Mario Draghi sona més. A vegades faig la broma i dic, i el del banc, aquell que es diu Mario Draghi. Dic, aquest sí que us sona més, però el Juncker sona poc. Ja no diem al president del Consell, ja no diem a la senyora Pes, que en dic jo, la ministra d'Exteriors, perquè aquests ja, ni a vegades els europeistes hem de pensar, ostres, qui és, perquè ara no me'n recordo, vull dir que ens costa, vull dir, allò de la manca de governança europea, que això també ens té un cost. Veurem que en aquest moment surt aquest senyor i aquest senyor convenç a la gent que, home, hauríem de completar el mercat interior. És a dir, si anem en sèrio, anem en sèrio. Perquè si no, no som competitius en aquell moment, no amb la Xina, amb el Brasil i la Índia, sinó amb els Estats Units, perquè els Estats Units funcionen d'una manera i nosaltres no. Per tant, aquí ells tenen un mercat potencial de 250 milions d'habitants que té els Estats Units, nosaltres aquí en tenim uns quants, però com que no tenim acord, les nostres empreses seran sempre petites, no poden competir amb les americanes al món, que era una mica aquell moment, perquè realment no funcionem. Veiem també que comencem amb la reforma institucional, clar, no és el mateix, com deia, 6, 9 i la nova ampliació, i l'any 81, curiosament, a vegades no sabem, però Grècia va entrar abans que Espanya i Portugal, va entrar justament 5 anys abans, Grècia entra, ara quan ha passat això de Grècia, poder no tenir que haver entrat en aquella època de la manera que va entrar, no sé què, no sé quantos, però va entrar, punto, i vam dir que sí, el 81, i el 86 entra Espanya i Portugal al mateix dia, us en recordeu que hi ha la signatura al mateix dia, amb un mateix tractat vam entrar dos. Per tant, passem a l'Europa dels 12, i aquí tenim la signatura, els 30 anys, Espanya i Portugal. Ja tenim, el mapa ja comença a tindre més forma. Aquest és el tractat que dèiem de l'acta única que fa avançar, i entrem a un període que va canviar Europa, va canviar el món, perquè va passar una cosa l'any 89 important, vosaltres ho podeu mirar aquí a la xuleta, l'any 89 passa una cosa històrica, no a Europa només, al món, que és el cau del mur de Berlín. De fet, sabeu com va anar, i anuncien que això es farà, i mentre ho estava anunciant la gent ja va sortir al carrer i va començar a carregar-se al mur, perquè els policies estan allà, què fem? Doncs res, no facis res perquè ara muntarem un pollo aquí si fem alguna cosa, perquè clar, farem això i no van dir quan i la gent ja es va llançar a dir ja estem farts del mur. I llavors, això a vegades a nosaltres, jo quan vaig a un institut ho explico, la gent, i haig d'explicar dues vegades, perquè els nanos em miren i em diuen hi havia un mur en una ciutat, sí. Però com que hi havia un mur? Sí, hi havia un mur i tu no podies passar i un dia van posar i tenies família aquí i allà i no te la podies veure i tal. Però això on? Aquí a Europa, a Berlín. Alemanya, sí, els hi costa, perquè és curiós perquè, clar, també m'agrada perquè pensen, mira, que estan vivint en una Europa molt millor i això, que fa poc també passava aquí, ho veuen com
de quan m'estàs parlant? Dic, ui, de fa poc, per ells fa molt, però de fa poc. Bueno, també que hi ha un altre fet, que és aquella jugada europea, també cau al mur i passa un altre fet, hi ha una altra cosa que també passa que també és interessant conèixer, que és aquell pacte europeu, una mica de l'època del Mitterrand, el Kohl, el González, i inclús la Thatcher, que ella no estava massa d'acord, però tenia una idea d'Europa. A vegades el problema que dius, no, jo això no, i tu què faries? No ho sé. No, la Thatcher sap el que volia fer. Per tant, també és veritat que es va poder avançar perquè havia el contrari, l'Europa contrària, o una altra Europa és la de la Thatcher. Què volem, l'Europa de la Thatcher o una altra Europa? Llavors va ser fàcil perquè volem una altra Europa, llavors gent de partits diferents, perquè no eren de la mateixa família ideològica, el Mitterrand, el González, que el Kohl, van fer aquell pacte de dir, bueno, anem a la moneda única, i a Alemanya tu hauràs de posar aquí el marc, que era l'única moneda important en aquell moment, el dòlar i el marc, i el ien, però el ien no era massa conegut, vull dir, la gent, alguns de vosaltres que ja teniu més edat, doncs, quan anaves de viatge, porta dòlars, no sigui que et pillin a algun lloc, perquè amb dòlars la gent es mou, si no portes dòlars, ara pots dir, porta euros també, perquè tu vas a un país i amb euros la gent es mou, i si no és així. Doncs per aquella època, estem en aquella època, hi ha el pacte aquest, i per tant també hi ha el pacte de paguem la reunificació alemana, perquè clar, gratis no hi ha res. I llavors, fem aquest pacte, els alemans diuen, ens juguem a la moneda única, jo poso el marc, i me la jugo, perquè com ens sortia malament, jo amb el marc ja vaig bé, però si va bé, anirà molt millor. Però si va malament, perdo la posició que tenia. Ja se la va jugar, i nosaltres li diem, doncs reunifiquem Alemanya, fes-ho, hi haurà fons i tal i qual, i farem una mica així, i tirem milles, no? I va ser aquella ampliació territorial i ampliació de ciutadania sense ampliar estats, perquè es va reunificar Alemanya. Després, al 95, entre Àustria, Finlàndia, Suècia i Noruega, una altra vegada, la segona vegada és no, i per tant entrem en aquella ampliació nòrdica, llavors comencem realment a començar a entrar en tot el que seria les polítiques mediambientals seriosament. Veurem també que, clar, cau això i hi ha la convocatòria d'una CIC, que és una cimera intragoverns, perquè hi ha la demanda de tots aquests països que van quedar a l'altra banda, l'Europa de l'Est, i ara diuen, nosaltres ara volem entrar al club. Espera't, hem de parlar-ne. Perdona, l'última vegada en vam parlar i em vau deixar a l'altra banda, i jo el que veig és que vosaltres viviu millor que jo. És a dir, clar, i jo vull entrar aquí. Llavors, va haver-hi també una mica, jo crec que, per exemple, Cati, no sé si tu vaig a dir, no sé si políticament bé, però es va fer un examen més fàcil perquè entressin, que quan es va fer l'examen perquè entrés a Espanya, per exemple, que es va fer un examen més complicat. Llavors es va anar perquè hi havia una mica la deuta moral, i que entrin, no? I llavors vam passar, va ser una vegada, jo sempre penso que aquí va ser una mica l'error de no explicar-ho bé a la gent, perquè per l'euro, que ens jugàvem la pasta, vam fer aquí campanyes a l'euro i tal, i diptis i triptis i tal, i l'ampliació va quedar, hem ampliat, no ens hem enterat massa bé, la gent tampoc era conscient, i me'n recordo que en el municipi on vivien deia una vegada algú em diu, ha vingut un del Lituània que diu que també és ciutadà europeu, tu que ets d'Europa, Milan, Joaquim, és veritat o no? Perquè jo no era, aquell de l'Ajuntament estava al registre i no sabia, realment, això al principi, perquè no ens van explicar, no eren conscients que havien passat a aquesta Europa de 15 a 25, la primera vegada que entrem en una ampliació de 10 estats i quasi doblem el nombre d'habitants, i això va ser molt fort. Veurem també com queden... També hi ha el Tractat de Maastricht, aquest sí que ens sona, el Tractat de Maastricht, que era una mica també avançar, especialment amb el tema econòmic, i ja suposava que els estats, per anar avançant, havien de... a l'època del Borrell, hòstia, Maastricht ens obliga, tal, l'IVA, el tomba que s'hi gira, aquí hi ha molts llocs, per tant, el Tractat de Maastricht és recordat perquè ens va generar obligacions també als ciutadans que les vam notar. A vegades els estats adquireixen obligacions i no les notem tant o no som conscients. Aquelles sí, i per tant el Tractat de Maastricht va ser poder el primer tractat que la gent era conscient perquè sortia als mitjans, i Maastricht per aquí, Maastricht per allà, que per cert és una ciutat holandesa, que la gent de Maastricht sona malament, Maastricht, però on? Pues a Holanda, que és on es va signar. Veiem això, veiem aquesta ampliació del primer d'Alemanya, aquesta, Noruega segona vegada diu que no, el Tractat de Maastricht. I tenim un altre tractat, tampoc massa conegut, però és interessant perquè va fer una cosa que
va posicionar, jo crec que a l'espanyol més influent de tota la història de la Unió Europea, que podem dir que ha participat d'una manera activa i passarà a la història, hi haurà moltes persones i una d'elles que és el senyor Solana. Aquí al Tractat d'Amsterdam es parla de la política exterior i seguretat comuna, PESC, que per això li deia el senyor PESC, no de pescar, sinó de política exterior, seguretat comuna, així també és fàcil per recordar-nos, els europeus fem aquestes coses, no per complicar, sinó perquè així ens en recordem amb les sigles, perquè si no dius, quin títol té? No ho sé, llavors PESC, sí, política exterior, seguretat comuna, llavors ho sabem, i aquest senyor va ser el representant que en aquests moments avui en dia la seva segona substituta, perquè va haver-hi l'Ashton i ara hi ha la Mogherini, que és la italiana, són vicepresidents, el rang de vicepresident de la Comissió Europea. Ella en aquell moment encara això no s'havia pactat, es va pactar al Tractat de Lisboa, i li van dir com li posem un nom així important, el representant per la PES, que era el Javier Solana, que va fer una feina bastant important, recordeu-vos, en aquella època on el senyor Putin va descobrir que fent així no donava el gas a Ucrània i emprenyava tota Europa. Especialment els alemans, que són els següents, els d'Ucrània pel gas. I així puc demanar coses. No, jo amb vosaltres estic bé, però clar, són els d'Ucrània que em molesten. Bueno, però obre el grifo. Què em compenses? Vale, va, ho diré. Encara que aquests em cauen malament, per vosaltres ho faig a canvi de... I va descobrir una mica que l'energia també és una riquesa i també té un valor més a vegades més important que el valor econòmic. I a partir d'aquí vam veure. De fet, quan va haver-hi la primavera àrab, nosaltres aquí vam patir pel gas que ens ve d'Algèria, que puja a la península Ibèrica, ve d'allà. I vam patir perquè vam dir, ostres, cuidado, no? Aviam què passa, no? Veurem també el Tractat de Niça, que també aquest és el tractat que per mi a mi m'agrada molt, personalment perquè va ser l'embrió del que seria després, al Tractat de Lisboa, l'acceptació de la Carta dels Drets Fonamentals dels Ciutadans, que aquí es deia Carta dels Drets Fonamentals, perquè no tingués una validesa jurídica, malgrat si anaves en sentències al tribunal, i contestant una mica abans el que deia la companya, en aquest cas es va fer, diguem-ne, vinculant gràcies a la jurisprudència, però no perquè signés entre els estats amb vinculació jurídica, perquè no va estar inclosa dins del Tractat de Niça, sinó va ser una carta com un annex a part. Després veiem també l'entrada de l'euro, en l'any 2004, som 25, avui som amb l'Europa dels 25, entra a l'euro. Bueno, ho deixo aquí perquè també la moneda única, ja la coneixem. Durant molts anys recordeu que havia pessetes i euros, sabem senzillament que aquest edifici que és el de Frankfurt, i el Draghi, quan veiem això a les notícies, allò que la gent diu, que diuen puja la veu, perquè si puja baixa l'Euribor és important, perquè vol dir que després la hipoteca la pagarem molt més barata o més cara. Per tant, deixo això aquí. La zona euro, quan parlem de zona euro, també, què vol dir zona euro? Són aquells països dins la Unió Europea que estan a l'euro, i per tant també l'eurozona, la zona euro, ha sigut durant la crisi, s'ha parlat molt, no és el mateix les decisions que es prenien a la zona euro que a el que era la Unió Europea, etc. Lituània és el darrer que ha entrat l'1 de gener del 2015, etc. Per tant, entrem en aquesta Europa 25, per tant ja veiem que el que ens entra és la franja aquesta de l'est, per tant, és un canvi d'Europa bastant important que va passar bastant desapercebut per la ciutadania. I després passem als dos rezagados que dic jo, que són Romania i Bulgària, que se'ls va deixar fora perquè, malgrat l'examen fàcil, els van dir, pa setembre, perquè, de fet, inclús avui en dia són dels estats que incompleixen més, ara ja no tant, perquè inclús al setembre, allò que dius entre cometes, dic setembre, se'ls va entrar a l'Europa dels 27 i amb algunes coses m'han entrat massa fàcil, vull dir, no, i això també no ho dic jo, perquè si no diries Joaquim, no? Però és una mica el que hi ha amb aquesta Europa de 27, que després a Croàcia va ser el 2013. L'1 de desembre del 2009 s'aprova el Tractat de Lisboa, que és l'últim tractat, que aquest ara en parlarem perquè us el recomano, perquè s'ha de saber que existeix. Penseu que
va haver-hi una jugada, perquè sabeu que cada 6 mesos hi ha un estat que fa la presidència rotatòria, una mica, que això també s'anirà acabant perquè ja no té sentit. De fet, ja moltes vegades les reunions es fan totes a Brussel·les, abans es feien a l'Estat, i així l'Estat podia lluir, etc i tal, i qual, i reunions aquí, reunions allà. Ara, bàsicament, quasi tot s'acaba fent a Brussel·les, encara que la presidència rotatòria sigui d'un país o d'un altre. La majoria. La jugada va ser que estava al Tractat de Lisboa, anava lent la cosa i estava presidint Suècia. Oi, Cati? Era Suècia i l'1 de gener del 2010 presidia Espanya. I Espanya estava a punt de dir, ostres, jo ja m'apuntaré un gol, perquè clar, si s'aprova ja en la meva legislatura, i és molt important, als 6 mesos aquests, tindre un tractat que se t'aprovi, perquè en vez de ser el Tractat de Lisboa, que per cert es va signar a Lisboa, malgrat la presidència de Suècia, cosa que també és interessant, perquè va ser la primera vegada que un tractat no s'assignava en una ciutat de l'estat que presidia en aquell moment la rotatòria, doncs li va anar d'un mes. Li va anar d'un mes i se la van apuntar als suecs. Ostres, no. De fet, van anar tan ràpid que, per exemple, 2 càrrecs que en aquell moment s'establien, que era justament el que seria el substitut del Solana o el que seria el president del Consell, que abans el Consell eren els estats, però bueno, qui mana aquí? Bueno, no se sap massa bé, llavors nomenarem una persona, doncs van tardar, es van nomenar amb presidència espanyola, perquè van anar tan ràpid que encara no tenien els noms, vull dir, i per tant vol dir que van tardar 2 mesos a poder fer els nomenaments. Veurem aquí, doncs ja acabem connectant aquí, llavors ens queda una mica l'Europa dels Balcans, que Noruega aquí, aquests aquí que són els suïssos, queden aquí al mig, també queden països petits com Liechtenstein, Andorra, San Marino, el Vaticà, que també és estat, no està dins la Unió Europea, però diguéssim el gruix ens queda aquí, ens queda aquí a l'Europa bàltica, i Islàndia, que en època de crisi, quan va ser el moment més greu de la crisi econòmica, va sol·licitar l'adhesió. Al principi semblava que aniria tot molt ràpid, després ells la van solucionar més o menys la crisi i ja van dir, espera, negociem, estem aquí, però ja no tinc tanta pressa. No tinc tanta pressa, Islàndia s'ha quedat aquí. De fet, jo crec que països com Islàndia, Suïssa, inclús Andorra, etc., de fet, serien països que podrien entrar perfectament. Les negociacions serien molt senzilles, perquè bàsicament Andorra inclús té tractats preferencials. Ara fa poc ha sortit que han acabat de signar un altre tractat preferencial amb la Unió Europea d'adequació d'una sèrie de polítiques, una més les bancàries, financeres i econòmiques que els exigia, sinó unes altres d'adequació també de la seva legalitat, etc. i tal. Per tant, estan cada vegada més a prop, i a més aquests països petits també els interessa, perquè cara a l'estranger dir, no, miri, jo, si bàsicament no estic a la Unió Europea, però bueno, la meva legislació, la meva seguretat, no sé què, no sé quantos, inclús Andorra, la meva moneda, hi ha països que no són de la Unió Europea i tenen l'euro, com a Andorra, doncs la meva moneda inclús és l'euro. Llavors, estan com aquell mig dintre, mig fora, i els hi va bé, a nosaltres també i a Andorra també. En quina situació està Turquia, l'adhesió de Turquia? En quina situació, en quin punt està Turquia? Turquia és candidata. Turquia va haver-hi un moment que es va anar molt ràpid, perquè clar, tu ets, primer demanes i negocies per ser candidat. I una vegada ets candidat, negocies per poder fer l'adhesió definitiva. Llavors, en Turquia, perquè també hi ha, jo dic que és més que res la seva situació geogràfica, político-geogràfica, el tenim que tindre com un aliat preferencial. Llavors, el que el vam fer és fer candidat. Tenint en compte que de candidat a l'adhesió podríem negociar molt llargament, perquè, entre altres coses, per exemple, només si parlem de drets humans, tenim un problema llarg de resoldre. I per tant, però vam intentar contentar-los en un moment, que sabeu també que havia d'aquella època una mica perillosa, que van dir, home, políticament ens interessa per la seva situació geoestratègica que el fem candidat. Això de ser candidat també vol dir tindre un tractat preferencial, amb algunes qüestions en benefici d'ambes parts, i també, home, nosaltres un dia va en contra, home, tu ets candidat, vull dir, tenim uns acords preferencials, arreglem-ho, no? Per tant, jo crec que es va buscar aquest sistema. Croàcia va entrar el 2013 i va coincidir amb una altra cosa que ha marcat els últims 7-8 anys de la Unió Europea. Jo quan vaig a vegades a un institut,
Clar, els hi dic, per vosaltres Europa ha deixat de ser sexy. Per mi ser europeista era fantàstic, era modern, vull dir, en la meva època entrem a la Unió Europea, home, i tant, a la Unió Europea, jo soc europeista de tota la vida, tothom s'apuntava al carro, l'estrelleta per aquí, les estrelles per aquí, clar, europeista era modernitat, futur, progrés, drets, pau, tota una sèrie de valors que nosaltres quan vam entrar, com molts països, de fet Ucrania, quan ha estat ara en negociacions amb la Unió Europea, era, ostres, la vessant econòmica, poder ens fa por deixar de dependre de la Rússia perquè tenim un bon acord, una bona balança de pagaments econòmica, però clar, amb Europa tenim una sèrie de drets civils, etc que aquí a Ucrania encara no tenim. Per tant, tenien una mica allò que dius del corazón partido, no? Què faig? I per tant, per això estava la societat bastant dividida, no? Si entraven a la Unió Europea sí o sí, o s'ho pensaven més, no? De fet, clar, els joves el que veuen és l'Europa de la crisi, l'Europa de fa 7 anys, 7-8 anys, la crisi, que de fet ens ha afectat molt perquè, evidentment, doncs, jo crec que els que portem anys amb això d'Europa veiem que és a poder serà des de l'època de la crisi, no només una crisi econòmica i financera, nosaltres anem molt més enllà, veiem una crisi institucional avui en dia, inclús de valors europeus. De fet, abans amb la Cati ho dèiem aquí quan parlàvem dels refugiats, esclar, els valors europeus d'aquests ara com els podem anar explicant? Perquè, clar, ho hem de fer una mica així, saps? Vull dir, per tant, estem en una mica època aquesta i, per tant, estem en un debat que també és interessantíssim, que tingui la ciutadania, perquè fins ara no l'havia tingut, de quina Europa volem. La Unió Europea és un bon projecte? Sí, però igual no estem contents com l'està ara en aquests moments. Quin projecte de la Unió Europea volem o quin projecte d'Europa volem? Lo tuvimos Lo tuvimos y se ha obviado siempre. Lo tuvimos en el 2005 con la Constitución Europea. Sí. ¿Cómo se cerró? Es que se cerró siempre en falso. Se cerró en falso, hubo los no de Francia, hubo una reivindicaciones, hubo Irlanda. Entonces es un debate que ahora mismo, hace 10 años que lo pudimos haber tenido y que esa Constitución conservadora, demasiado conservadora, ten en cuenta que cuando los que votaban no a esa Constitución, era por una parte era la extrema derecha, o los tipo Le Pen en Francia, y otra parte era la izquierda plural. Y ese debate que tuvimos que tener hace 10 años, 11, no se tuvo, se cerró muy en falso. De hecho, se pasa siempre muy rápido por todo. Yo esperaba que igual comentases un poquito aquí. Pero cuando voy al Tratado de Lisboa explico cómo llegamos al Tratado de Lisboa. Y estamos que no es así. Sí, claro, pero estamos ahora en unos momentos cuando ese debate lo tenemos que haber habido previo y estamos tan confundidos, tenemos una crisis de valores, porque lo cerramos tan en falso en 2005 que nos vemos así. No, totalmente de acuerdo, y por eso he añadido ahora, digo, clar, la crisi econòmica va acompanyada d'una crisi de valors, perquè si no, no passen les coses econòmicament que han passat. No, aviam, quan hi ha una crisi econòmica o financera, veiem que el primer és que hi ha uns valors que no són els mateixos. Vull dir, l'Europa de fa 15 anys, o 20-15 anys, que era l'Europa de creixement pel consum, és igual com hagis fet diners, aquí a tota Europa, una mica, això semblava inagotable i tal, fins que arriba la crisi i ens donem compte que, hòstia, què passa, no? Llavors, esclar, què ha passat això? Perquè també hi havia uns valors que en aquells moments els vam perdre, els vam deixar, ¿vale? Això ha suposat també els valors avui en dia quan veiem els refugiats. Esclar, és que portem 6 mesos, veiem com ens repartim les quotes. Escolta, tu, arriba un moment que jo, esclar, a mi em fa vergonya, per no dir m'indigna i em fa vergonya. O sigui, em fa vergonya i m'indigna en aquests moments aquesta situació. Com a mínim no siguem uns cínics, podem dir fa 6 mesos, no els volem, som uns... Perdó, m'estan gravant. Però és una opció. Ara no, sí, tal, no sé què, la Unió Europea farà... Llavors estem donant unes expectatives, una sèrie de gent que està venint, i en el món mundial fem veure que som boníssims i que tot aquest tema, els drets humans, i després quan els tenim aquí, què fan aquí? Doncs ara desmantelem-los i no sé, què fem? No? Clar, vull dir, jo crec que hem de ser coherents i per tant entrem també en certes polítiques europees que no són coherents, perquè poder Brussel·les diu una cosa i després tothom, quan arriba a casa seva, fa el que creu convenient. I això ens passarà factura, de fet ens està passant factura. Tindrem costos d'això, costos personals, socials, perquè el món hem de pensar que també coincideix amb una etapa del món on la Unió Europea deixarà de ser el centre del món.
Avui en dia estem acostumats a veure el mapa mundi, Europa al mig, i els Estats Units per aquí, i la Xina per allà. Arribarà un moment que veurem la Xina, i els Estats Units, i Europa. Europa està aquí. Clar, m'entens? Una Europa que cada vegada és més rara, no? Perquè, clar, una Europa que tenim 28 estats, 28 presidents, 21 no sé qui no es posa d'acord ningú, etc tal, i això, amb un món que ha canviat molt, i amb una competència dels xinesos, el Brasil, la Índia, que estan jugant la Champions League. No ens hem enterat, encara pensem que estan jugant la UEFA, no, la Champions League. La Champions League. De fet, a vegades quan vaig als instituts també els hi faig l'exemple, dic, fa 5 anys que has vingut i digués hi ha 3 equips de primera divisió espanyola de futbol, perdoneu que parli de futbol, que estaran en mans de capital xinès, i em ve sigut dir, aquest tio d'on va? Per favor, això aquí no passarà mai. I avui tenim 3, com a mínim. Capital majoritari, vull dir, tenim l'Atlètic de Madrid, l'Espanyol i el València. Per no parlar que hi ha altres que no, però tenen un sponsor, que és Qatar, o l'altre li paga no sé qui, vull dir, vol dir que el món és molt més divers. La Unió Europea és el que és, està molt bé, però ens hem de posar les piles, perquè competim també amb tot això nosaltres, estem competint en aquests moments.